L'última intervenció d'avui és d'en Xavier Roquer, professor d'Història de la Ciència del Departament de Filosofia de l'Autònoma. Parlarà sobre ciència i revolució i com que anem malament de temps... Directament. Gràcies, Oriol. Gràcies per la invitació, gràcies per ser-hi aquest matí. Jo, de fet, vaig triar aquest títol molt genèric perquè, com no sabia ben bé de què parlaríem, havia llegit els textos, però volia veure fins a quin punt podíem parlar d'aquestes coses amb un marc el més ampli possible. I el primer que havia pensat era recordar una cosa que ja sabeu tots, i és que de revolucions en ciència n'hi ha hagut més d'una, tot i que n'hi ha una que l'escrivim en majúscula i que està perdent pes en les nostres historiografies, perquè un llibre ja no tan recent, Stephen Shapin, començava amb una frase que ja s'ha fet mítica, dient que aquesta revolució en realitat no va existir. I el que estava intentant argumentar Shapin és que en aquell moment, el Renaixement, al segle XVII, van passar moltes coses, però no van passar a totes les ciències per igual. I per tant, considerar que és un moment de sorgiment d'allò que anomenem ciència, d'un cop, d'una vegada, és molt problemàtic avui en dia. N'hi ha hagut més de revolucions, hi ha hagut la revolució darwiniana, de la qual hem parlat una mica, i hi ha hagut potser la revolució per excel·lència al segle XX, que és la revolució relativista. I si us fixeu, aquesta imatge resumeix moltes coses, perquè Einstein ens el presenten com una persona revolucionària en aquest muntatge que es va fer a una revista francesa arran de la celebració de l'any miraculós d'Einstein, 1905, ens ho van commemorar amb aquest número especial, 100 anys de revolució, aquest Einstein Che. Però clar, potser el grafista que va jugar amb aquestes imatges, amb aquestes icones del segle XX, no sé fins a quin punt era conscient que no estava innovant, perquè efectivament quan Einstein esdevé una celebritat mundial ho fa perquè se'l presenta com un revolucionari. Aquest és el titular del diari Times de Londres del 7 de novembre de 1919. I em sé de data de memòria perquè és el dia que Einstein es fa famós. Hi ha un abans i un després, és instantani. És el dia que el diari publica els resultats d'una expedició britànica que ha observat un eclipsi total de sol aquell mateix any, el mes de maig, i el mes de novembre han acabat l'anàlisi de les fotografies i han arribat a un veredicte, i el veredicte s'expressa en aquests termes. Hi ha hagut una revolució, tenim una nova teoria i perseguim el símil polític, hem enderrocat o hem defenestrat Newton. Això dit a Londres, al costat de Westminster, és molt fort. I l'impacte que té aquesta notícia és immens. És a dir, quan pensem en l'Einstein popular, ens hem de remuntar a aquesta data, perquè aquesta notícia dona la volta al món, i dona la volta al món en més d'un sentit, o en més d'un significat, perquè d'una banda se'l presenta Einstein i les seves idees com algú que ha innovat, que ens farà progressar. Però una part de la reacció que suscita Einstein és també de por i de neguit. I jo vull començar pels neguits, perquè una setmana després d'aquest titular, un altre de Times, però en aquest cas el de Nova York, vincula directament els elements pertorbadors de la relativitat, això que ens ha sacsejat conceptes que ens pensàvem que teníem ben dominats, l'espai, el temps, l'univers, vincula aquest sacseig amb altres neguits propis de l'època, la guerra, les vagues, els aixecaments bolxevics. Podria ser que tot això fos part d'un mateix problema, una pertorbació subjacent. I aquest mateix sentiment de neguit envaeix la ciència. Si tinguéssim més temps, no era el tema d'avui, podríem veure a què respon aquest neguit expressat per un científic, que és l'autor d'aquest text. Això no ho ha escrit un periodista, això ho ha escrit un científic que se sent amenaçat per la relativitat. Però es pot resumir molt ràpidament. Allò que amenaça a aquest científic és la complexitat de la teoria. Aquest científic pensa que no pot de cap manera ser certa una teoria tan complexa, tan lluny de l'abast dels mortals, que recorre a unes eines matemàtiques tan sofisticades que el mateix Einstein necessita ajut per aplicar-les. I per tant la conclusió és que això que va contra el sentit comú de cap manera pot ser cert, perquè la ciència es basa en el sentit comú,
hi ha coses que podem compartir. He volgut incloure aquest apunt de l'apropiació que fan els anarquistes espanyols i catalans de la figura d'Einstein i la relativitat per mostrar que moltes vegades les teories científiques es presten a aquests jocs. Hem vist com per algú la relativitat era un senyal d'un neguit que tenia una dimensió política, de revolta, però en canvi per altres, precisament els partidaris de la revolta, doncs benvingut Einstein. El 1923 Einstein visita Espanya, Barcelona, Madrid i Saragossa, de tornada amb el tren, anirà a Terrassa, no a Sabadell, crec que no ofenga ningú, aviat, felicitat. I durant l'estada a Barcelona, en què dona diverses xerrades, el que avui és el Palau de la Generalitat, i que era la seu de la Mancomunitat i de l'Institut d'Estudis Catalans, crec, també encara. I els anarquistes el conviden a visitar-los a la seva seu, al carrer Sant Pere més baix, i Einstein hi va. I una revista anarquista d'Alcoi, és un fa ressò en aquests termes que ja heu vist. La llei de la relativitat és el fonament que tenim els anarquistes per fer exactament el mateix que ha fet Einstein en el món de la física, que és capgirar-ho tot. Doncs això és el que volem fer nosaltres amb la interpretació econòmica de la història. No donar res per sabut, res per immutable i canviar-ho. Per tant, em sembla interessant plantejar aquest cas potser extrem de teoria científica hiperavançada, hipersofisticada, que encara mantenim i que, tanmateix, en el seu moment, dona aquests jocs de significació política, molt curiosos. El fragment breu que us he passat és el llibre de Kuhn, que era un candidat obvi per parlar-ne avui, perquè Kuhn converteix les revolucions, en el sentit particular que ell dona a aquest concepte, en el motor de la ciència, aquesta successió d'etapes de ciència normal que entren en crisi, que generen un nou paradigma. I hi ha una expressió molt explícita que a mi m'agrada molt compartir amb els meus alumnes de ciències, perquè a vegades aquesta discussió ciència, política i ideologia se'ls fa difícil, se'ls fa estranya. Llavors aquest text de Kuhn és útil perquè explicita el sentit en què per a Kuhn hi ha un paral·lelisme entre les revolucions polítiques i les científiques i el sentit finalment en què està justificat parlar d'una revolució científica. I de fet són dos sentits. Un, el primer, que és aquest segon paràgraf que veieu, és la sensació d'insatisfacció. El govern que tenim no ens satisfà, no ens convé, no respon a les nostres necessitats, als nostres problemes. Això pot passar en ciència. Aquesta insatisfacció probablement no serà de naturalesa de disposicions socials, d'arranjaments polítics, naturalment que no. Tindrà altres motivacions. Per exemple, pot ser una insatisfacció, en el cas de l'evolució, a l'hora de donar compte de la diversitat de la vida sobre la Terra. O també una insatisfacció, seguint amb l'evolució, a l'hora d'explicar l'adaptació mútua de les espècies. Un científic, com Darwin, es pot sentir insatisfet amb les teories existents davant l'explicació d'aquests fets. Per tant, aquest és un primer paral·lelisme important. I el segon encara m'agrada més, perquè diu Kuhn que en ciència de vegades també per canviar les coses has d'anar contra les institucions, perquè el canvi no segueix les normes. I jo no soc gens kuhnià, però té raó. Quan Einstein, per exemple, afirma que la massa i l'energia es poden convertir l'una en l'altra, està violant un precepte de la constitució de la física clàssica i de la química clàssica, un precepte fins i tot que molts alumnes que tinc els darrers anys de ciències encara s'esveren, perquè amb ells els han ensenyat que la massa es conserva a les reaccions químiques. Per tant, què diu aquest? Que la massa es transforma en energia. No és possible mantenir simultàniament la idea de la conversió de la massa en energia i la idea de l'estabilitat de la matèria. Està clar que per algun lloc això ho has de petar. I qui parla d'aquest exemple podria parlar de molts altres. Per exemple, sense entrar en cap detall del que és la gravetat. La gravetat, aquesta força universal que actua a distància, avui no ho pensem que sigui això, la gravetat.
veritat, perquè si fos això no hi hauria unes gravitatòries, per les quals han donat un Premi Nobel l'any passat. De manera que aquesta incompatibilitat a mi em resulta molt suggerent. Parlant de ciència, justament perquè si volem qüestionar, si volem obrir la qüestió de l'objectivitat, aquesta és una bona manera de fer-ho. Newton és molt objectiu, és un gran científic, jo l'admiro, Einstein també ho és. I en canvi un li pren la raó a l'altre. Com és això possible? Si tots dos estan llegint el món de manera objectiva. Per mi no hi ha paradoxa, perquè relaxo els requisits sobre l'objectivitat. Però clar, si tu ets un objectivista radical, tens un gran problema. Què en fem de Newton? On el deixa això, Newton? L'altre text que us he passat és d'aquest home, el codescobridor de l'evolució, Alfred Russel Wallace. I és un text que m'agrada molt, doncs jo l'he volgut compartir. Dóna molt de joc, perquè al final del segle XIX i al final de la seva vida, Wallace, que és un científic socialista, passa la vista, no? I parla del segle XIX com un segle meravellós, amb els seus èxits i els seus fracassos. Alguns dels fragments de les conclusions d'aquest llibre, a vegades faig un joc, aquí ja no val, perquè ja he fet l'espoiler, però podeu fer el joc de passar-los sense dir de quin segle estem parlant. I molt sovint la reacció és que estem parlant del nostre segle passat, que és el XX. No tant pel que fa al detall dels èxits i els fracassos, alguns dels èxits clarament ens remeten al XIX, alguns dels fracassos potser també, la frenologia, però quan a les conclusions, sembla que torni enrere, diuen hem tingut un segle meravellós, un progrés sense precedents, la vida s'ha fet més confortable i més refinada, hem conegut l'univers, fantàstic, no? I anem al museu. Però després, clar, hi ha els fracassos, no? I aquest és l'altre text que, si el dones descontextualitzat, fa pensar, no? Perquè diu, bé, alhora que hem fet tot això que està molt bé, hem vist que hem gestionat pèssimament la nostra economia social, hem enriquit unes poques persones, no hem dedicat els esforços dels homes brillants a solucionar els mals, sinó que ens hem armat fins a les dents i dediquem una part substancial de la riquesa i de la ciència a preparar-nos per destruir la vida, la propietat i la felicitat. Clar, em resulta molt interessant això, aquesta crítica d'un científic que té una certa perspectiva, que té una agenda. Naturalment, Wallace tot això ho diu amb l'esperança que els científics que vindran siguin menys avariciosos i facin menys mal al planeta, perquè si reculo una mica, i no sé si es veurà, sí, no? Militarisme, The Demon of Greed, no? Els 3 punts finals són la militarització o el militarisme, que és la maledicció de la civilització, el dimoni de l'avarícia i el saqueig de la terra. És bastant impressionant, no? Que Wallace identifiqui aquests mals. L'enriquiment desproporcionat, la guerra i el saqueig del planeta. Interessant. I tornant a Einstein, i per acabar, clar, aquesta figura revolucionària amb el temps esdevé una figura tràgica perquè se'l vincula amb les armes nuclears, tot i que ell havia sigut pacifista, i igual que ell se'l vincula, es vincula aquest altre home, Robert Oppenheimer, el pare científic del projecte Manhattan, heroi per la revista Time i després malvat, quan se l'acusa de connivència amb els comunistes, se'l jutja i se'l condemna. I us he posat aquest fragment de Brecht, primer perquè és molt bonic, segon perquè encaixava molt bé amb el fragment del gran dictador, que no s'havia passat la Begoña, que jo no recordava amb aquell detall, que em sembla molt espectacular, és aquest speech apassionat. I el Galileu de Brecht és molt interessant, i donaria per molt, perquè Brecht fa fins a 3 versions diferents de l'obra, i especialment juga amb el final de l'obra, que és Galileu condemnat, està en arrest domiciliari, té un jove deixeble que l'ajuda perquè gairebé no s'hi veu,
i reflexiona sobre el seu judici i la seva condemna, i sobretot també sobre el seu paper, sobre el que hauria pogut fer i no ha fet. En les primeres versions de l'obra, Galileu és un heroi murri i irònic que ha enredat el tribunal. Els ha dit el que volien sentir. Però a l'última versió, després del judici Oppenheimer, després de Hiroshima i Nagasaki, Galileu és una figura més tràgica. És algú que no ha resistit prou, que cedint a les pressions de la Inquisició potser ha deixat de donar un exemple. I no caldrà que articuli les significacions actuals d'això, però només diré, es llegeix malament amb la conversió a aquest altre ordinador, només diré que el judici de Galileu no és un judici, finalment, sobre el moviment de la Terra. El judici de Galileu es construeix purament sobre una admonició, una censura prèvia que es fa el 1616. Galileu tècnicament el condemnen perquè no ha fet cas del que li van dir el 1616. És a dir, el condemnen per desobediència. I des d'aquest punt de vista el judici estava perdut d'entrada, perquè el juny del 1633, quan és a punt d'acabar el judici, un dels membres del tribunal construeix un relat, un sumari del cas, que és en si mateix condemnatori, que no deixa cap escapatòria. I és molt interessant perquè fins a aquell moment Galileu, que tenia amics molt poderosos a Roma, comptava de poder sortejar les dificultats del judici i el tribunal. I fins i tot tenia expectatives de sortir-ne viu, intel·lectualment parlant, d'arribar a alguna mena d'acord o sessió, però quan llegeix aquest sumari no deixa escapatòria. I m'ha semblat interessant començar per Einstein i acabar amb Galileu. No sé, no tinc una tesi, simplement he posat unes imatges que tampoc no sabia ben bé com encaixarien en el que hauríem vist abans, però no sé, espero que siguin útils. Moltíssimes gràcies. Jo em sap greu que hagis encaixat. No, però ha encaixat, Jo només he anat un pèl més de pressa. M'he saltat una diapositiva que donaria una mica de joc perquè, si em permets un minut, no? Era una diapositiva en què he començat per la revolució científica, he dit que és un concepte qüestionat. Hi ha autors que han proposat que la ciència tal com la coneixem no hauria nascut en el període de l'anomenada revolució científica, sinó en l'era de les revolucions, que és el període que, entre altres, Eric Hobsbawm ha identificat com un moment fundacional del món modern, les revolucions francesa i la revolució industrial a la Gran Bretanya. Això és the Age of Revolution. I hi ha autors que juguen amb aquest concepte per dir no hem de parlar tant dels orígens de la ciència moderna, que és el títol d'un llibre que publica un historiador britànic el 1948, Herbert Butterfield, que col·loca la revolució científica en un pedestal. Amb Newton neix tot, els orígens de la ciència moderna. Hi ha autors que, jugant amb el títol d'aquest llibre, diuen no, hem de parlar més aviat dels orígens moderns de la ciència. I els orígens moderns de la ciència vol dir remetre'ns a un període molt més proper a nosaltres, aquest que va de 1789 a 1848, aquest mig segle, que veuria néixer molts aspectes de la ciència tal com la coneixem. La professionalització, la secularització, les diferents disciplines, tots aquests aspectes molt característics de la ciència moderna no haurien nascut aleshores, sinó en aquest altre període més recent i revolucionari, perquè inclou la revolució industrial. Això em semblava interessant també, però això és més ràpid, que ja ho deixo aquí. Si jo tenia un parell de qüestions... N'hi ha una també. Bueno, no, però... Vol dir, no. Digues. No, m'ha agradat perquè crec que has donat una clau interessant que s'ha obert en la presentació anterior sobre la relació entre ciència i ideologia, a mencionar institució. O sigui, per mi crec que passa una mica més per aquí, també perquè a mi em costa una mica considerar la ideologia com una que no hi és constantment, no? O sigui, en el moment que ja es pot portar al New York Times, això ja és ideologia pura, si no, no crec una altra. Llavors, em sembla interessant pensar en la institució, en aquesta institució, en el curs si muove de Galileu aquí com un mètode correctiu, però també pensar en la institució a
a la URSS o pensar en la situació actual, el primer que ha vingut al cap és el DSM en salut, per exemple, o sigui, pensar com són mecanismes utilitzats ja en una ideologia determinada, és igual, però passen pel filtre d'una institució amb uns interessos particulars. Llavors ja comentaves aquí que podien haver-hi les lluites polítiques internes, dintre de departaments i tal, però la funció de la institució mateixa en filtrar i conduir, diguéssim, perquè el que m'interessa de la ciència en si és que en el fons és un mètode autocorrector, o sigui, al pas del temps no acaba resistint una teoria i té alguna de potent això en la ciència, no? O sigui, pensar que per molt que hi hagués aquest tribunal, al final l'heliocentrisme de la Terra es va acabar constatant, o que per molt que... no sé com es deia... Sí. Bueno, és igual, els exemples són... El problema és que entremig passen coses... No, el problema és entremig. I entremig sempre és la gràcia política. I li passen coses a gent. Clar, sí que s'acaba reivindicant l'heliocentrisme, però probablement Galileu hauria estat més tranquil si hagués passat en vida seva. Sí, tens raó. Jo tinc la sensació que de vegades parlem de ciència i ideologia quan una cosa no ens agrada. I en canvi, si la cosa ja ens va bé, no n'hi ha d'ideologia. Clar, això, des del punt de vista conceptual, és problemàtic, no? Per no plantejar altres qüestions. És que jo crec que, hilant amb la primera conferència de Laura, quan parlàvem, per exemple, del transhumanisme, el transhumanisme com a moviment s'està colant a la ciència oficial actualment, però cap persona debateix que hi hagi ideologia, bàsicament perquè va amb vent a favor, és a dir, defensar el progrés, defensar la superació, defensar l'ideal de millora de l'home que es fa a si mateix, etc. Llavors sembla que no és una qüestió ideològica, però realment jo crec que sí que és prou clar, que és una manera de conservar la ciència al servei d'una ideologia, és a dir, per què invertir tants esforços de la ciència precisament en aquest tipus de millora, en evitar la mort o coses com la que proposen alguns que estan escrivint a diaris, però com t'invaeixen tant amb això, sembla que és que no hi hagi altra direcció. Crec que la direcció que escull la ciència moltes vegades és, òbviament, marcada per una ideologia que al final, al cap i al fi, és la que posa els diners. Sí, també tens tota la raó. Aquí és on les humanitats, jo em vaig formar com a científic, m'agrada molt la ciència i dono classes de física, però penso que aquí és on les humanitats tenen un paper a fer en la formació dels científics, molt més enllà de l'adquisició d'un vernís cultural o d'unes habilitats expressives, tenen una funció crítica a fer. I jo penso que alguns científics són ben conscients d'això i és per això que rebutgen les humanitats dins la ciència, perquè volen tenir aquest camp ideològic lliure. L'última cosa que necessiten és que algú analitzi aquests plantejaments polítics subjacents. No ho dic en un sentit crític, no dic que estigui malament, ja ho he dit abans, no està malament que hi hagi política subjacent a la ciència. El que està malament és que no sigui explícita o que no es pugui discutir, que això és el que feia Wallace, discutir molt obertament quins eren els supòsits subjacents del segle meravellós. Això em sembla molt interessant. Sí, jo tenia dues qüestions que volia comentar en relació al que, d'alguna manera, no ho has dit en aquests termes, però m'ha semblat com escoltar-ho, i de fet també que ha estat present en tot el seu dia i el matí, que tindria a veure amb els costos de la revolució. Perquè parlem de revolució, sí que hem parlat de mort i de devastació, però a banda d'una cosa tan òbvia com aquesta, és possible parlar d'altres costos de la revolució. I jo tinc dues qüestions o dos escenaris que em sembla que servirien per plantejar aquest tipus de pregunta. Un és si mai en el si de la pràctica científica es fa viva la pregunta entorn a un impossible de la revolució, en termes científics, o d'una impotència
de la pràctica científica. Tornaríem una miqueta al principi. En el sentit que, per exemple, em crida l'atenció que hagi calgut crear entitats externes per delegar, com per exemple aquests famosos comitès d'ètica, per delegar, establir una relació efectiva amb la pràctica científica, amb l'experimentació, amb aquests impossibles o amb aquesta impotència. Des de dins, vols dir? Des de dins. I això també explicaria aquesta reticència a la qual tu feies referència justament ara. Sembla que les ciències o la revolució científica per ella mateixa no pugui generar, o no vulgui generar, o ni tan sols es plantegi generar aquesta autocrítica, per dir-ho en termes molt generals. Però aquesta autoregulació, podríem dir, és com si la regulació hagués de venir de fora. Això, hi ha una part que és així com l'escrius, hi ha una part de miratge. És a dir, bona part, a veure si ho sé explicar. Jo diria que una part d'aquesta regulació interna no és transparent, però no vol dir que no existeixi. Aleshores, de vegades, la creació d'aquests comitès és finalment cedir el fet que has d'acceptar que algú altre s'hi impliqui. Però, de vegades, si fos pels propis científics, em dirien que aquests comitès no són necessaris, però no perquè no hi hagi qüestions a decidir, sinó perquè les decidirem nosaltres. Això fa que el concepte de revolució i ciència tingui encara una dimensió més problemàtica. Jo no hi he entrat, però en últim terme, cap al final de l'estructura, diu que finalment els que han de decidir, els que han d'optar per un paradigma o un altre, no són tots nosaltres, són els que saben, són els científics. Per tant, és una revolució d'elits, d'elits intel·lectuals. Si tu això ho interioritzes i ho assumeixes, quina necessitat tens de participar en comitès en què hi hagi, a més, representants públics, pacients, usuaris, legals, no tens cap de necessitat ni voluntat, perquè estàs molt més tranquil autoregulant-te. Però fixa't que això no vol dir que la regulació no existeixi o no sigui necessària, simplement que te la practiques a tu mateix. L'altre punt important és que, clar, algunes d'aquestes revolucions són molt buides, és a dir, això ho estem veient avui. Parlem de la revolució de la intel·ligència artificial o de la revolució de les comunicacions. Estem parlant en un sentit molt mediàtic, sense que això impliqui, que també era el tema de la Laura, cap mena de plantejament social. Al contrari, perquè és una eina de neutralització política. Mira, com que ara ve un període revolucionari, tots a ser enginyers. Bueno, i què en farem de tants enginyers? I qui els ajudarà a pensar? Llavors jo penso que a vegades utilitzem el terme, no nosaltres, sinó utilitzem com a societat molt alegrement. Si penséssim el que és realment una revolució, doncs clar, té costos. I l'altre cost, l'altre element des del qual a mi em sembla que convindria potser pensar aquests costos de la revolució són els efectes. Efectes. En el sentit que, clar, doncs això, que vèiem també abans de la visita al museu, o fins i tot, diríem, ja no pensant en a qui va dirigida la revolució científica, sinó també a qui du a terme la revolució científica. Tu has dit abans, Galileu segurament li hauria agradat conèixer que l'heliocentrisme es certificava, tal com ell proposava. Clar, és a dir, hi ha tota una dimensió justament d'afecció que d'alguna manera qüestiona aquesta suposada neutralització, neutralitat, digue-li com vulguis, de les pràctiques científiques i encara més quan se'ls atorga aquest caràcter revolucionari. Per mi aquí hi ha l'autèntica revolució pendent, i hi ha gent treballant amb això. Vam fer un altre workshop al desembre sobre els danys col·laterals que té la forma actual de mesurar l'activitat científica. Com això està afectant a les persones, com les crema. Hi ha gent que està fent recerca sobre això. I, clar, és un tema interessant, perquè hi ha molta ideologia, també és una ideologia vestida d'objectivitat, d'aquests indicadors, etc. Però aquí sí que hi ha una revolució interessant des del meu punt de vista, però fixa't que és poc espectacular.
perquè aquesta revolució dels efectes en va... Clar, però realment té un caràcter, és a dir, Bueno, és la òbviament polític. jo penso que és la que necessitem, és la que podria donar joc en termes de gènere també. I parlo ja de gènere directament i no de dones, no? Perquè som víctimes. Nosaltres també som víctimes col·laterals. Sí, ja sabem que la interseccionalitat és fonamental aquí, no només la qüestió de gènere, també la de classe, la de molts altres factors. Exacte, però aquestes revolucions, fixeu que no se'n sent a parlar tant, no? I en canvi estem bombardejats per la idea aquesta, que ja veuràs la intel·ligència artificial, no? Bueno, sí, ja veurem. Això em sembla molt potent aquesta idea perquè es perd alguna cosa quan amb la publicitat de la idea de revolució, amb el seu èxit en termes mediàtics, la pròxima revolució en la tecnologia, la pròxima revolució en les nostres vides, es perd un component essencial del terme revolució, almenys en el seu sentit polític i social, que és que hi ha un subjecte de la revolució que l'està practicant i en canvi des d'aquest punt de vista, això està superben explicat, és una cosa externa a la qual tu t'has d'adaptar i en aquest sentit és totalment antirevolucionari. Però el joc jo penso que es cargola més encara el concepte quan revolució en sentit polític també és un préstec de l'astronomia. És a dir, que el terme polític de revolució és la revolució, diguéssim, la reina, els astres i els cossos celestes, que és la idea de la volta completa. I en canvi, això no ho tinc ben estudiat, però dels primers que parlen d'aquests termes polítics de revolució, Rousseau parla de la revolució en aquest sentit més polític i està fent un manlleu d'un camp semàntic, que és l'astronomia, que és pròpiament científica, i llavors va a la política. I a partir del seu sentit polític s'ha tornat, perquè jo penso que és més de la historiografia que s'ha parlat de la revolució científica, és a dir, que l'analogia és pròpiament política, a la font, però en canvi l'objectiu torna a ser una altra vegada la ciència. I en aquest joc de remissions, en l'última remissió és la que nosaltres hem quedat totalment perduts aquí. Se'ns ha expropiat del fet de poder-la practicar aquesta revolució i només en som, en el millor dels casos, consumidors d'aquestes revolucions, en el mòbil, revolucions en l'ordinador, revolucions en l'internet, etc., noves tecnologies i això. I aquí, no sé, és un comentari així més general, però em sembla que és bonica aquesta idea que tu estaves explicant. És així.